Acabo de penjar el vídeo de l'El Sartadi del debat d'aquest matí amb el Cuní fent una frase sobre seguretat que no significa res. Ja sabem tots que la seguretat de Barcelona ha empitjorat aquests 4 anys i ha empitjorat per negligència de l'Ajuntament. I això s'ha causat tota mena de problemes. Primera, el més evident, que tenim una campanya centrada amb els arguments d'un autoritari populista com és el Manuel Valls. Però segona, que la vida ha empitjorat per tothom, perquè hi ha més criminalitat, perquè hi ha més sensació d'inseguretat, perquè la ciutat està pitjor. Dir que el que hem de fer és que la Guàrdia Urbana ha de fer de policia és no dir res, és presentar-se davant d'una càmera a fer veure que saps una cosa de la que no en saps absolutament res. A Barcelona falten efectius? Sí. Quants? Us ho heu mirat? Us heu mirat que al districte de Sants Montjuïc al vespre només hi passa un cotxe patrulla perquè tenim tota la Guàrdia Urbana a Ciutat Vella, que la tenim col·lapsada, la violència augmentant de manera qualitativa els últims 4 anys d'una manera indiscriminada, com no s'havia vist en aquesta ciutat des dels anys 80? Us heu parat a preguntar-vos per què les grans ciutats del món tenen integrada la policia amb un sistema tecnològic que et permet reaccionar a les zones de Barcelona on hi ha més incidències i aquí ningú s'ha parat a mirar-ho? Us heu parat a preguntar-vos per què a les unitats de la Guàrdia Urbana no tenen unitats d'investigació? Totes les fan els Mossos d'Esquadra en descoordinació? Per què hi ha 35 policies urbanes a tota l'àrea metropolitana i no estan integrades en un sistema que es puguin comunicar entre elles? Us heu parat a preguntar-vos per què la sensació d'inseguretat va correlacionada amb la il·luminació? Per què hi ha carrers de Barcelona que la gent no hi vol tornar de casa de nit perquè té por que l'atraquin, perquè no hi ha el mínim de fanals? Us heu parat a preguntar per què les zones més contaminades a Barcelona són també les zones on hi ha més inseguretat? O per què a les zones centrals on hi ha una acumulació del turisme la Guàrdia Urbana l'únic que pot fer és fer veure que fa alguna cosa perquè no hi ha res a fer? Hem de refer tota la Guàrdia Urbana. Tenim una Guàrdia Urbana que està infectada ideològicament d'elements que no estan protegint la població, sinó que estan protegint l'estatu quo. Tenim un problema de que se'ns jubilen centenars de guàrdia urbanos els propers anys i no tenim una política mínimament integrada de saber què hem de fer amb aquesta ciutat amb seguretat. Les grans ciutats del món estan publicant estratègies de seguretat que tothom sap cap on va la ciutat, i en aquesta ciutat l'únic que tenim que oferir per alternativa és una persona ensenyant un paper i dient que hem de fer que la policia faci de policia? Per favor.